Era por la mañana y estaba durmiendo y era más pronto de lo habitual y de repente mi abuela me encendió la luz, me despertó por lo del Electro Rapid, vi que eran síntomas del ictus, que tenía la cara torcida y no la entendía cómo hablaba. El niño me preguntaba, Yaya, ¿qué te pasa? Y yo le contestaba, pero no se me entendía. Él preguntó, llamó al abuelo y le dijo, Yayo, que la Yaya me habla y no la entiendo. Va trucar molt nerviós, dient-me que la iaia es trobava molt malament, que no l'entenia el que parlava. Bueno, jo el vaig intentar tranquil·litzar una mica, li vaig dir que jo arribava ràpid, però quan vaig arribar ja hi era aquí l'ambulància. Llamé a mi madre para que venga el familiar más cercano, pero igualmente llamé al 112, sabía que era un ictus y si me ponía nervioso podía tardar más tiempo en hacerlo y entonces actué rápidamente porque no quería que se pusiese peor mi abuela. La seva àvia és molt coneguda a l'escola, ja que li va passar i era irremediable. Doncs aquest ictus li va passar amb el seu net i el seu net, el César, tenia les eines necessàries, des de l'escola l'havíem educat en les eines necessàries per poder gestionar aquell moment. No? Si, per exemple, el César no hagués fet aquest projecte al col·le, possiblement ell s'hagués esperat a que jo arribés i no hagués trucat l'ambulància ràpid i possiblement ara estaríem parlant d'una altra cosa, segurament. O sigui, és molt, molt important que els nens sàpiguen reconèixer, que sàpiguen que han d'estar tranquils i que sàpiguen el que han de fer en tot moment. Et sents que no saps res, que no saps què passarà, ni com es pot sentir ella, ni què podem fer la família per ajudar-la. Busco una mica per internet i trobo la Fundació Ictus. El que li volíem transmetre a la Francisca és sobretot que no està sola. La Fundació Ictus ha desenvolupat un programa que es diu Abric. És un programa totalment gratuït i el formen 4 professionals que són les que fan l'entrevista d'acollida per valorar una mica en quina situació està i com des de la Fundació la podem assessorar i acompanyar en aquesta nova vida. César, pues a mí me ha ayudado, pues ya ves tú, es mi héroe. Si fuera de otra manera, yo no estaría hablando aquí hoy. Una sensació de patiment perquè no saps el que li passa a ella i també per ell, perquè al final té 12 anys, és una situació que per un nen és complicada. I quan arribes aquí i veus que està tot més o menys controlat i que ha sigut gràcies a ell, tens aquella angoixa, però també et sents orgullosa i contenta per lo que ell ha fet. Porque hay niños que se aturullan o lo que sea y no atinan a hacer lo que hizo él. Y a mí será mi héroe para siempre, jamás.